La situació de confinament que estem vivint suposa per moltes dones estar tancades a casa amb els seus agressors. Està demostrat que els períodes de convivència llargs augmenten de per si els casos de violència masclista. Si sumem l'aïllament que suposa el confinament amb la impossibilitat de sortir al carrer i el tancament amb tota xarxa, les condicions empitjoren. A més, la violència masclista entén de classe. Els salaris més baixos, les feines sense contracte i, en general, la major situació de precarietat que pateixen les dones comporta una dependència econòmica que facilita les situacions de violència i dificulta poder escapar-ne. A més, la crisi econòmica que tenim a sobre no pot fer més que agreujar la situació de pobresa que ja patien moltes dones. La baixada de denúncies que anunciava orgullós el ministre Marlaska no suposa en cap cas una baixada en la violència masclista. De fet, les trucades telefòniques als serveis d'atenció de violència masclista han augmentat i pensem que no totes les dones tenen accés a poder trucar o utilitzar internet per denunciar. Per tant, els números oficials no fan ni molt menys una radiografia real i acurada de la violència que estem patint, ni ara ni mai. A la vegada, en confinament, augmenta la sensació d'inseguretat a l'espai públic. Les dones que treballen en sectors essencials han de tornar a casa cada dia amb els carrers buits. I no, la policia no ens serveix perquè en cap cas ens fa sentir més segures. Davant d'aquesta situació, l'única opció no pot ser confiar en les institucions que han demostrat molts cops les seves limitacions. L'Estat no és un terreny neutre i ni aquest ni la seva policia vetllaran mai pels nostres interessos. Trenquem amb l'aïllament social que està produint el confinament. Estiguem atentes al nostre entorn. Parlem amb les nostres veïnes. Oferim la nostra ajuda si alguna cosa no va bé. Compartim eines i recursos. Organitzem-nos als nostres llocs de treball i sindiquem-nos per fer front a la precarietat que patim com a dones treballadores. Lluitem per un habitatge digne per a totes que faci que ningú hagi de viure amb el seu agressor. Nosaltres ens defensem juntes, ens cuidem entre nosaltres. Les dones treballadores plantem cara. Solidaritat, autodefensa.